Hola i benvinguts una setmana més a En Xoc. Durant els pròxims minuts, el nostre esport serà el protagonista a la Pobla Televisió. Comencem el programa amb patinatge de velocitat. El circuit de Mas de Tous va ser la referència d'aquest esport en l'àmbit estatal. La Pobla va ser la seu este passat cap de setmana i lloc de celebració del Campionat d'Espanya de velocitat. La Pobla va acollir este cap de setmana el Campionat d'Espanya de patinatge de velocitat al velòdrom del Mas de Tous. Doble cita per als patinadors, dissabte i diumenge, per tal de decidir els campions masculins i femenins a les categories júnior i sènior. Una cita en la qual els millors patinadors dels millors clubs nacionals van fer seu el circuit del Mas de Tous per tal de decidir els campions de les diferents modalitats. Va ser un cap de setmana intens de patinatge, ja que els millors patins del panorama nacional vingueren a competir a la Pobla. Ha sido una jornada muy importante, de sábado por la tarde y domingo por la mañana, donde han participado 10 autonomías en distintas pruebas, en distintas longitudes. Ha sido, la verdad, que el tiempo nos ha acompañado favorablemente, no ha hecho mucha calor y entonces tampoco nos ha llovido, que nos ha amenazado esta mañana un poco. Y la verdad que hemos disfrutado de estas instalaciones formidables que nos ha, digamos, facilitado lo que es la Pobla de Vallbona. La Pobla va ser la seu d'aquest important campionat gràcies a que el club organitzador, el Ciutat del Túria, va triar la pista de Mas de Tous com el lloc de celebració. Este club de València Capital entrena i competeix al poliesportiu Verge del Carme, del barri de Veteró. Però ja és normal que també entrene i al mateix moment trie la Pobla com a lloc de competició per les característiques del circuit de Mas de Tous. Nos encanta poder haber hecho aquí el Campeonato de España, que han podido venir todos los patinadores de toda España. La verdad es que ha sido un ambiente muy bueno, el clima muy bueno y la Pobla genial, las instalaciones muy buenas también. Amb este campionat nacional no és la primera vegada que el món del patinatge organitza una competició important al nostre municipi. Al mes de novembre de 2017 ja es va celebrar una competició similar i al mes de juliol de 2017, així, es va fer un entrenament de la selecció espanyola de patinatge de velocitat abans del campionat europeu. No és fàcil trobar circuits com els de la Pobla per a poder entrenar i competir i per al club Ciutat del Túria és garantia d'èxit poder competir al mateix lloc on s'entrena. Que reúne las condiciones necesarias para hacer este tipo de eventos y la verdad es la facilidad de uso también con la que se dispone a la hora de realizar de cualquier prueba o cualquier entrenamiento y como siempre, siempre que de alguna forma realizamos alguna prueba dentro de nuestra provincia o cerca de las instalaciones donde nosotros pues siempre de alguna forma nuestros corredores se ven favorecidos porque ellos conocen la instalación, les es más fácil acceder a ella y de alguna forma pues a la hora de competir se agradece mucho que sea a la comunidad porque acerca de alguna forma este deporte a todos los simpatizantes y de alguna forma a todas las personas más fácilmente que tener que desplazarse a otra parte de España. Para nosotros es un poder organizar algo así a nivel nacional es muy importante ya que entrenamos aquí de vez en cuando, nos facilita muchísimo de cara a medallas, de poder conseguir alguna medalla, el poder competir en el sitio donde se entrena. És molt important. Que el patinatge siga un dels esports que a poc va fent-se comú al circuit pot acabar donant els seus fruits, ja que a partir del mes de setembre aquest esport passarà a ser un mes dins de l'ampli ventall d'escoles i clubs actuals dels que ja es practiquen. S'ha planificat crear una escola de patinatge de velocitat. Muy importante pues desde los pequeñitos se vaya haciendo lo que es el concepto de deporte, la hora de competir, facilitarles que puedan llegar a acceder a las pruebas, porque realmente el día de mañana van a ser los futuros deportistas los que nos van a llevar a la comunidad, al club, a todos, de alguna forma, a representar fuera de nuestros límites. Durant dissabte i diumenge es va competir a les modalitats de velocitat i fons, i els patinadors van donar el millor d'ells per tal de coronar-se com els millors de tota Espanya. Va ser un cap de setmana de nervis, intensitat i molta competitivitat. Procrastinating in the sun. Procrastinating in the sun.
En acabar, les diferents finals es va procedir al lliurament de les medalles per part del president de la federació, la regidora d'esports i l'alcalde. Que una modalitat esportiva o un esport en concret no tinga club o escola en la Pobla no és obstacle per a trobar a campions al nostre municipi. És el cas d'Anna Ordóñez, que està federada al Club de Natació i Socorrisme de Bétera i passeja el nom de la Pobla allà on competeix. La natació és un dels esports més coneguts i al mateix moment també és un dels més practicats per la gent pels innumerables beneficis que té per a la salut. Però el que desconeixeran és que en una de les modalitats de natació, en la de socorrisme, la Pobla compta amb una esportista destacada, tant en l'àmbit autonòmic com en el nacional. Ella és Anna Ordóñez, i qui millor que ella per explicar-nos el seu esport, que es pot practicar en piscina i també en la platja. Ella és veïna de la Pobla i integrant del Club de Natació i Socorrisme de Bétera. En la platja fem el relleu d'esprint, el banderes, nadar i níper. I després, quan estem en la piscina, que també és de salvament i socorrisme, en el maniquí, en el tubo i amb l'obstacle. I després, natació sense socorrisme, és els estils, que és de mariposa, esquena, braça i crol. Anna acaba de finalitzar la temporada i ho fa amb un balanç molt positiu, ja que ha aconseguit diferents medalles als campionats en els quals ha participat. Si l'any passat es va proclamar campiona d'Espanya per equips en Alacant, esta temporada també ha replegat bons resultats. Al campionat autonòmic va ser segona classificada en el relleu de salvament amb tub i tercera al relleu d'esprint platja. Estos dos resultats van ser per equips i també va ser primera classificada a la carrera amb níper a títol individual. En la competició de la Comunitat Valenciana, en una prova que se diu carrera níper, quedé la primera de tota la Comunitat Valenciana. Feien diverses proves, aquesta era la primera que quedé la primera. En els relleus feien dos relleus, un amb tubo i un altre que és córrer. En el de córrer quedaren les terceres de tota la Comunitat Valenciana i en el de tubo quedaren les segones. Al Campionat d'Espanya celebrat a Galícia, el seu equip va ser sisè en relleu d'esprint, mateix resultat que en el relleu amb tub, i en natació de surf quedaren 31enes classificades de 35. A la modalitat de carrera níper, Anna no va poder passar de la semifinal. I en el relleu d'esprint, nosaltres se quedaren les sextes de tota Espanya, entraren en la final i quedaren les sextes. En níper me classifiqui per a la final i me quedi en la semifinal de níper. I en nadar surf, que és nadar, també en la semifinal. Bueno, no, entri en la final i de 35 persones que eren quedi la 31. Un gran èxit el d'Anna Ordóñez a esta temporada 2017-2018. Els bons resultats en els campionats autonòmics i estatals de segur que l'animen a continuar entrenant i a superar-se dia a dia. Este dilluns, el Trinquet va tornar a acollir partida de jugadors professionals. Es deixem amb el resum de l'enfrontament entre Francesc i Montrabal contra Giner i Javi. Penúltima partida de dilluns del mes de juliol al Trinquet. Dilluns a la vesprada és moment per a que el nostre esport agafi el protagonisme i la partida d'esta setmana va enfrontar a Francesc i Montrabal contra Giner i Javi. Menys expectació al Trinquet que altres dies, vesprada calorosa i canvis d'última hora al cartell van fer que l'entrada de gent fos inferior a altres partides. La parella formada per Francesc i Montrabal va vestir amb equipació roja i Giner i Javi jugaren de color blau. Als primers compassos de la partida, Giner i Javi van ser superiors i van manar al marcador. Però la tendència inicial es va capgirar i va arribar la igualtat al Trinquet, amb un xoc dels dos equips que es va enfrontar de poder a poder. Els quatre jugadors van donar un bon espectacle i van fer gaudir els aficionats fins a l'últim 15 de la partida. Amb l'empat a 55, tot es va decidir a l'últim xoc i ahir la parella blava formada per Giner i Javi acabaran imposant-se per a guanyar per 55 a 60.
Temps d'entrevista al programa Enxoc d'esta setmana i avui anem a fer balanç i resum de com ha sigut la temporada 2017-2018 per a l'esport de la Pobla a tots els nivells i que millor manera que fer-ho amb la regidora d'esports que ve ací al plató a l'últim programa de la temporada i anem a fer un repàs general de com és l'estat del nostre esport. Benvinguda una altra vegada al programa, Iris, què tal? Hola Paco, què tal? Bona vesprada. Bé, doncs anem a començar per allò més immediat. Fa aproximadament un parell de setmanes, si volem allargar un poc més amb la competició de patinatge, fa uns pocs dies ha finalitzat la 32a edició de la Setmana Esportiva, una edició que venia amb novetats. Quina valoració fem d'este, o tal vegada, per dir-ho com a, de l'esdeveniment esportiu més gran que té la Pobla al llarg de l'any? Jo crec que la valoració dels canvis pot ser molt bona, sobretot perquè per començar han sigut uns canvis proposats pel propi entorn esportiu de la Pobla. No? Tots coincidíem dins del Consell de l'Esport i jo crec que amb qualsevol veí que parles que la Setmana Esportiva calia pegar-li un poquet una volta perquè els temps han anat canviant i el model no, i és de veres que anava desinflant-se progressivament. Aleshores, bueno, ells proposaren una sèrie de canvis i jo crec que els més significatius han sigut la volta a peu, que ha passat a ser nocturna enguany, a més amb un canvi de circuit que ha sigut exclusivament urbà enguany, i això sempre a l'hora d'animar i al corredor, a l'hora de córrer, sempre és més càlid. La introducció de la competició de One Wall, que ha substituït a la de pilota en el trinquet, que també ha tingut molt bona acollida, que a més ha comptat amb una competició masculina i una competició femenina. El fet de centralitzar les competicions en la ciutat esportiva i també de un poquet acurtar el que és la durada ha afavorit també l'afluència públic i un poquet sentir que ahir estava passant alguna cosa en la ciutat esportiva. I per últim, en la cloenda, la proposta era fer un acte únic de lliurament de trofeus, així tots podem veure un poquet els campions de les diferents disciplines, i sopar junts, un sopar enfeixat, cadascú duia el seu entrepà i nosaltres ficàvem la picaeta i acabàvem al final junts, no? Que era un poquet una de les coses que reivindicava era això, era el que la Setmana Esportiva servirà no només per divertir-se i fer esport en estiu, sinó per a fer poble també un poquet. Uns canvis en esta Setmana Esportiva que han vingut principalment proposats pel món de l'esport. Se va crear a través del propi Consell de l'Esport una proposta de fer una comissió tècnica que es va reunir, crec que aproximadament va ser al mes de febrer, i bueno, quasi la totalitat de les propostes, no, que se feren van ser després ratificades per el propi Consell, i sobretot és important, no, que allò que li toca de prop al món de l'esport pues, siga el propi o els propis integrants, no, de Dixemont els que proposen aquests canvis, perquè al remat són ells els que en certa manera després tenen que acabar organitzant competicions, com és el cas del One Wall, ho dic per Pasqual Balaguer, que estava en la pròpia comissió i després ha sigut organitzador d'una de les competicions. Sí, de fet jo és que ho he dit en més ocasions, però no puc estar més agraïda perquè el Consell de l'Esport és un consell molt participatiu, no? O sigui, la gent que està dins viu l'esport i li agrada, aleshores quan es va proposar fer una comissió que s'encarregarà d'aquests canvis, de seguida es queden voluntaris i han anat reunint-se i han anat un poquet perfilant, no el 100%, però vamos, la pràctica totalitat de les propostes han anat avant i, com ja t'he dit, jo crec que la valoració que podem fer és molt bona, però sobretot a agrair molt i a predisposició a participar, a encarregar-se, perquè bueno, en el cas de Pasqual que tu comentaves no és l'únic, però sí que igual per a mi és el més significatiu, perquè a més implica l'estar arbitrant, l'estar prenent nota de les actes, dels resultats durant moltes hores, molts dies, i bueno, pues és d'agrair, no, que n'hi hagi més persones també com ell que aporten i que no tinguin inconvenient en organitzar i en fer-se càrrec de les competicions. Al final, com tot, igual que l'edició passada, esta nova que ha arribat a novetats, sempre té les seues llums, les seues ombres, perquè no deixa de ser un esdeveniment molt complicat d'organitzar. Els temps han canviat, el model ha persistit amb el pas dels anys, perquè clar, tal vegada fa uns anys la gent estava guardant que arribara l'estiu per a fer esport, i avui en dia el ventall és tan ampli durant tot l'any que és més complicat arrastrar a la gent tal vegada durant una setmana o dos en estiu a que puguin continuar fent allò que fan durant tot l'any. Sí, jo crec que la gent... El problema és que abans qualsevol veí, qualsevol persona s'apuntava a les competicions, i avui en dia sembla ser que és la gent que ja fa esport durant l'any la que acaba apuntant-se. Aleshores, la gent està cansada. Són moltes competicions al llarg de l'any, l'estiu és el moment un poquet de descansar. Moltes competicions tenen ja molt de nivell. Jo recordo que quan érem més jovenets, jo he participat en
setmanes esportives de diferents pobles, en la competició de bàsquet, en la competició de futbol, i eren competicions més amateurs, per dir-ho d'alguna vegada. Avui en dia tu vas a la competició de futbol, per exemple, i la majoria dels equips que participen són equips de gent que ja juga en equips de futbol durant l'any, i per tant el nivell ja no dona per a que qualsevol persona del carrer diga vaig a fer un equip que me peguen una pallissa. S'ha augmentat el nivell, però bueno, jo crec que el que hem d'intentar és adaptar-nos a aquests canvis, i hem donat un passet en la bona direcció en aquest sentit. Una setmana esportiva que, com s'estava comentant, ha centralitzat part de les, o ha intentat centralitzar part de les seues competicions de la ciutat esportiva, una ciutat esportiva que, pel que respecta a aquesta temporada, ha patit variacions considerables. Començarem el curs esportiu o la temporada esportiva amb la inauguració del Salvador Martí, i se finalitza amb les obres del parkour, de l'skate i de la pista de bàsquet, que tal vegada siga de la zona nova on està obrant-se la que puga estar llesta més ràpid. Sí, bueno, la veritat és que la inauguració del Salvador Martí li ha donat molta vida al poliesportiu, on es ve molta més gent, està més animat, i bueno, a continuació han començat les obres, com tu comentaves, de les dos canxes de bàsquet, que va utilitzar-se també una part per a l'escola de patinatge, i aquestes obres estan molt avançades, i vamos, al llarg del mes d'agost estaran acabades, de manera que en setembre ja es podrà inaugurar i es podrà estrenar. S'ha deixat també la preinstal·lació d'una xarxa de voleibol, per si en algun moment es necessita o es vol utilitzar, i pel que fa a les obres del parkour i de l'skate, s'han encetat també, s'ha fet ja el moviment de terres i estan en marxa, però se retrasaran un poc més perquè, degut a les temperatures, a les altes temperatures, ara en el mes d'agost no és recomanable treballar amb el formigó, i per tant, doncs, a partir de setembre segurament m'emprendran, però en tot cas, abans de final d'any, tant les de bàsquet com les altres dos estaran acabades. L'esquate a vegades siga molt més conegut que el parkour, que és un esport o, bueno, una modalitat, una pràctica esportiva que és tal vegada més desconeguda per la gran majoria de gent. Imagina que, en certa manera, i salvant les distàncies, es buscarà un efecte com cridada, com ha pogut ocórrer en certa manera amb el rocòdrom. Sí, jo crec que, bueno, l'skate és una disciplina que vingué per a quedar-se, no? Que està ja molt consolidada. El parkour ha començat fa poquet, però és de veres que arreu d'Europa està tenint pues, molt de seguiment, i a més en el nostre cas ha sigut una petició de la gent més jove del poble, dels xavalets més joves. El perfil de gent que fa skate normalment és un poquet més major, el practicant del parkour és més jovenet, i bueno, juntament amb la regidoria de joves s'està parlant amb els interessats, s'està treballant, de manera que el disseny de la pista s'adequa un poquet també a les peticions dels nostres veïnets. I bueno, jo crec que és una opció més per tal de descentralitzar, de diversificar l'oferta esportiva i d'arrossegar cada vegada també més gent al poliesportiu, perquè al final qui va mirar també acaba d'una manera o una altra, pues, sentint el gusanillo i animant-se a practicar algun tipus d'esport. Més gent per a la ciutat esportiva, i també, pues, un públic diferent, no?, del que no ha hagut fins al moment. Ixint-se una miqueta de la ciutat esportiva, crec que si n'hi haguera que catalogar com un esport estrella durant aquesta temporada, jo crec que seria la pilota valenciana. S'han dedicat molts recursos, molts esforços, a que el trinquet a poc a poc acabés sent una instal·lació de referència. Se va canviar la pavimentació fa pocs mesos, ara anem a tindre un mes d'agost molt intens en quant a les partides, però una vegada que finalitzen, a partir de setembre sí que comença una obra que li va canviar per complet la cara al trinquet, perquè passarà de ser un trinquet descobert a ser un trinquet cobert, que va ser un canvi significatiu per a aquesta instal·lació, que és la més antiga de totes les esportives. Nosaltres hem apostat des del principi molt, molt fort per la pilota, no? Perquè considerem que la pilota té un extra que no tenen altres disciplines. Cada esport és un món, no? Però la pilota té aquest component arrelat a la cultura valenciana que no tenen altres, i que hem de cuidar de forma excepcional. N'hi ha hagut molts canvis i s'han fet moltes coses en aquests 3 anys. En primer lloc, jo crec que la més important és l'adquisició del trinquet, perquè sense aquesta adquisició no hauríem pogut anar endavant amb les inversions. Després se canvia la solera, se canvia el paviment, que sabem que estava molt deteriorat, sabem que els jugadors es queixaven molt, se fica el que ens recomanaren com a el millor, i de fet tot el món que ha vingut a jugar ens ha donat l'enhorabona, perquè és pedra de bateig. Sí, és que més ho agraeixen són els propis jugadors. Sense dubte.
I, bueno, i en aquest sentit ara, a més del contracte de partides professionals que tenim amb Rivera i amb l'empresa Trinqueter, que jo crec que s'ha notat molt l'afluència de gent, encara hem de treballar molt en aquest sentit, perquè és un poquet un contrasentit que un poble com el nostre, on tanta gent juga a pilota, després falta un gros de gent que s'anime a anar al Trinquet. Aquesta és la fórmula que pràcticament tot el món que ve vinculat al món de la pilota al plató li acaba preguntant, i és complicada de donar amb ella, però bueno, un dels passos importants és renovar el contracte tal com s'ha fet, perquè sí que és veritat que des del mes de gener fins ara, amb els altibaixos normals, perquè totes les setmanes no pot haver un o dos primers es passa del rànquing de la pilota professional, sí que hi ha hagut partides on l'afluència ha deixat imatges que feia molts anys que no es veien al Trinquet en quant a afluència de públic. Sí, això ha de ser progressiu. De fet, jo crec que ha de ser a mig termini, no és una cosa que anem a canviar d'un dia per un altre, però anem molt bé, s'ha duplicat pràcticament l'afluència de públic de l'any anterior a este. Han vingut molt bones partides, jo la veritat és que no tenim cap queixa com a ajuntament dels cartells que hem tingut al llarg d'estos mesos, i bueno, farem un paró ara en setembre, que començaran les obres per a cobrir el Trinquet, que el fet de cobrir-lo jo crec que ens va donar més canxa a l'hora de igual retrasar un poquet l'horari de les partides. Sí que n'hi ha molta gent que es queixa que l'horari en què són estan treballant i no poden... Sí, en principi un dilluns a les 6 no és tal vegada... És l'horari tradicional, no és el més comercial. Clar, no és el més comercial perquè la gent té obligacions, aleshores el cobrir-lo ens permetrà, entre altres coses, retrasar un poquet l'inici de les partides, i jo crec que això també farà que més gent s'anime i també donar-li més ús al llarg de l'any, amb independència de les condicions meteorològiques. I a partir de novembre, desembre, de final d'any, que pensem que estaran ja com a molt tard les obres acabades, el fet de renovar contracte i de nou fer una aposta seriosa. Estem parlant també d'instaurar un trofeu en la Pobla de Vallbona, com els que n'hi ha, com pugui ser el Tio Pena de Massamagrell o alguns dels que es juguen en altres municipis, i que pugui consagrar-se com un trofeu xulo i potent. I per últim, jo crec que l'altra cosa important és la consolidació de les xiques en el club. Sí, perquè entre altres, part de la fórmula tal vegada sigui arrastrar-les a elles al Trinquet, i sí que en una de les trinquetades que s'han organitzat durant l'any, ara mateix no recordo molt bé la data, però sí que hi hagués un cartell abans de la partida professional, sí que hi hagués una partida on les dones foren les protagonistes al 100%. Es va substituir una partida de juvenils per una partida de les xiques del club. Estaven molt nervioses perquè era un poquet el primer dia que jugaven una partida com a teloneres d'una partida seriosa, i jo crec que l'experiència va ser molt bona. De fet, elles mateixes preguntaven que quan podien tornar a jugar, i vamos, ho organitzarem de manera que no sigui una cosa excepcional, sinó que puguen també vindre. Elles venen, a més, tenen una afició molt forta, quasi tots els dilluns estan ahir, i jo estic molt contenta que s'hagi consolidat, perquè sempre pareix que quan comença un equip femení d'algo, n'hi ha molta gent que té sempre reticències sobre el grau de compromís o de constància que van a tindre, i jo crec que en aquest sentit han tapat moltes boques. Estic molt contenta. Parlàvem que tal vegada siga la pilota l'esport que pugui catalogar-se com a estrella d'enguany, però tal vegada també hi ha altres que han acabat d'arribar, com és l'escola d'escalada a través del nou rocòdrom, que tal vegada, com parlàvem de l'esquate o d'altres esports, són modalitats que tal vegada la gran majoria de gent no les té molt familiaritzades, però que sí que és veritat que el nou rocòdrom ha arrestat a molts xiquets a que practiquen el món de l'escalada, que tal vegada per a ells era un món completament desconegut. Sí, és curiós perquè l'escalada és un esport que és molt atractiu per a la gent, encara que no el coneguin. Quan tu fas difusió, reparteixes els pasquins sobre la posada en marxa i tal, n'hi ha molta gent que s'interessa i que vol vindre. És de veres que, a més, estèticament la instal·lació és molt atractiva, és curiosa, no? I n'hi ha molta gent que s'arrima i prova i juga un poquet a pujar i tal, i la veritat és que havien tingut moltes peticions en aquest sentit de per què no ho feu? Doncs no fem un rocòdrom, bàsicament, perquè costa diners, però bueno, tinguérem l'ocasió amb una subvenció que ens arriba i optàrem per, entre les instal·lacions que podíem instal·lar, fer-la del rocòdrom, i ha tingut molt bona resposta. Ja t'he dit que ara mateix tenim 4 grups de xiquets i 2 grups d'adults, i encara més demanda. El que passa és que com els grups són molt reduïts, perquè ha d'estar el monitor prou pendent dels xiquets, etcètera, no s'ha pogut donar resposta a tota la demanda, n'hi havia llista d'espera. De cara a l'any que ve mirarem a veure de reorganitzar els horaris perquè pugui apuntar-se tota la gent que vulgui, però de veritat que estem molt contents en aquest sentit. De
de cara a l'any que ve, anem a fer un poc d'espoiler d'allò que pot arribar. Este cap de setmana hem tingut una competició d'alt nivell, perquè ha sigut un campionat d'Espanya de patinatge de velocitat, de patins en línia, és completament diferent al patinatge artístic, que ja està completament consolidat en la Pobla, i és una de les noves ofertes que vol donar-se en la Pobla a partir del mes de setembre, juntament amb altres, com ha pogut passar amb l'hoquei Herba, que venen a agafar aquest espai buit que ha quedat en el camp de futbol del Mas de Tous. Serien tal vegada dos de les modalitats noves que a partir de setembre se poden oferir. Correcte. En el cas del patinatge, la veritat és que el que és estrany és que no n'hi hagi ja un club de patinatge en la Pobla, perquè tenim una instal·lació com és el velòdrom, que és l'enveja de pràcticament tota la província de València. Sí, quan ja se celebra un campionat d'Espanya, s'obren ja qualsevol valoració. Sí, s'ha celebrat ja algun campionat autonòmic. N'hi ha molt poques instal·lacions d'aquestes característiques. La nostra està molt bé, és molt agradable, té la pinada interior que li dona també un poquet més de calidesa, i sorgir la possibilitat de fer un campionat d'Espanya júnior i sènior, i jo no havia vist mai una competició de patinatge en directe, i és molt vibrant, no? O sigui, passen moltes coses en poquet temps, i parlant amb membres de la Federació Espanyola i de la Federació Valenciana va sorgir la possibilitat de posar en marxa un club, aprofitant que tenim la instal·lació, hauria de ser un viver per a aquells que eren de la Pobla, molt bons patinadors, perquè la nostra instal·lació s'utilitza molt, però per part de patinadors d'altres clubs, per no tindre un club propi, i això és un poc una llàstima. I pel que fa al hoquei, l'hoquei herba comença enguany amb poqueta gent, però sol passar quan una disciplina intenta fer-se el seu espai, que comença amb poqueta gent. Jo crec que el tema de l'escalada és una excepció, normal és començar amb poca gent i anar creixent, i la idea enguany és continuar. Tenim, en efecte, una disponibilitat en el Mas de Tous d'hores d'instal·lació lliures, i ahir és on han vist ells aquesta possibilitat, i els ha funcionat bé. I tenim també una petició de la Federació de Rugbi de posar en marxa, primer a través d'un rugbi a l'escola, també un poquet com es feu amb pilota a l'escola i amb el palo i bola l'any passat, de familiaritzar els xiquets de les escoles amb aquest esport, amb el rugbi, i de poder utilitzar les instal·lacions per a posar en marxa una escola municipal si tenen seguiment. Doncs ara ja només queda agafar-se este mes d'agost amb tota la calma i tota la paciència del món, perquè a partir de setembre que tornarà a començar a la Pobla un curs esportiu prou intens, entre altres coses, perquè totes aquelles que ja estan consolidades, més les noves, va requerir sempre, amb els canvis que es poden fer a les diferents instal·lacions, d'una activitat prou intensa, perquè, i sí que per a anar finalitzant, un dels punts que els esportistes de la Pobla o la gent de l'esport està destacant, que és important, ho destacar la setmana passada Román, que estic a ser l'entrevista, per part de la Bonense, ho destacar la setmana anterior Pasqual Balaguer, i és que sí que és veritat que l'esport de la Pobla, tant a nivell d'equips com a nivell individual, està passant per un moment molt dolç, que n'hi ha que cuidar al màxim. Podem estar molt orgullosos, no només pels resultats, que també, que en moltes disciplines estan sent molt bons, sinó per la quantitat de gent que practica esport al nostre poble, per la diversitat de disciplines que tenim i per la gran família, d'alguna manera, que som tots. La veritat és que n'hi ha molt bona sintonia entre totes les associacions i clubs esportius, molta alegria compartida quan algú té algun èxit, i jo crec que en aquest sentit també hem de continuar treballant de cara a l'any que ve. A descansar este mes d'agost, que sempre ve a ser un poc inhàbil a nivell esportiu, encara que hi ha altres clubs com per exemple el futbol, que ja ha començat la seva pretemporada, i a carregar piles a partir del mes de setembre. Moltes gràcies per estar una vegada més al nostre plató en aquest últim programa de la temporada. Continuarem seguint l'esport de la Pobla a partir del mes de setembre. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ja ho hem vist, hem fet un balanç i un resum de com ha sigut l'any esportiu a la Pobla, i també un xicotet abans d'allò que s'espera al nostre poble a nivell esportiu a partir del mes de setembre. I fins ací el programa En Xoc d'esta setmana. Si volen continuar estant informats de tot allò que ocorre al nostre poble, els convidem a veure la pròxima edició del Dijous Notícies i les diferents repeticions d'este programa. Gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Nosaltres ens acomiadem fins al mes de setembre. Que passen un bon estiu. Adeu!